Bueno, penya. Ja és moment, no?, de despedir-se una mica de l'any i després de tot el que ha passat aquest últim mes, per oblidar i tot, la meva idea era fer pues, una mica de resum o sí, sensacions de lo que ha sigut la primera part de la temporada, que sigui la primera part d'abans d'acabar l'any i bueno, potser, mira, sí, es podria començar una mica més endarrere la història, en memoriales tiempos, on teníem d'entrenador a Xavi. Per a mi, aquí, vull dir, podem tirar enrere fins que vulgueu, però per mi és una mica, o sigui, té relació amb com ha anat la temporada, com va anar anterior. Llavors, veníem per mi de... A veure, parlant del Barça de Xavi, era com una escola. O sigui, la sensació és com si el canvi era el teu fill d'escola, no? El portes a una escola bona i veus el resultat, com a mínim, del tema professors, el tema l'actitud o la que et fan posar, l'exigència, una mica això. Llavors, en Barça de Xavi em donava la impressió que era com... No diré ni una escola, era com anar de casal d'estiu. No hi havia autoritat sèria. L'única autoritat que tenia Xavi, pobre, perquè això és personal seu, això és la seva personalitat, però el que tenia una miqueta d'autoritat Xavi era per el que havia sigut com a jugador, millor mig centre segurament de tots els temps, depèn de quin estil t'agradi més, que això sempre la gent diu el mejor, el no sé què, tal, no. Al final també depèn una mica del que tu creguis com t'agrada més un estil de mig centre, però no es pot negar que guanyar ho va guanyar tot i Xavi jugava, bueno, increïble. Un moment, perquè vaig a tancar una llum aquí que es veurà a mi tot millor i serà molt millor, així està molt millor. Pues això. Llavors, venint d'això, venint de lo que veníem, de Xavi, que crec que és molt important el tema de portar els jugadors rectes com a pals, perquè hem de començar partint de que els jugadors són gent limitadeta. Hi ha jugadors molt intel·ligents i de tot, però normalment, com sempre dic, Déu et dona amb la vareta per una banda, no, saps? Ja no pot ser que siguis una puta passada jugant a futbol i tinguis aquest doc de guanyar, bueno, i la sort de poder viure d'aquesta manera i després de sobre tenir un cervell d'eminència. Algun tocadet ja no són en ser molt bons. Pregunta-li a Haaland, jo que sé, a qualsevol cosa, parla amb ell un dia sopant, veuràs, dirà un huevo i gol. Això és el que et dirà. Després et fot 27 gols en una temporada, 30, el que et vingui de gust. Per aquí van els tiros. Llavors, tenint aquest tipus de senyors en un equip, doncs tu has de ser com una mena de militar, com seria Flick. Per mi no l'he vist mai, però estic segur que és una mica militar, ara més que mai segur quan s'enfada. Un Ancelotti, que és una mena de capo de la màfia allà, que bueno, també li acabes agafant respecte. I bueno, el Klopp, un Jurgen Klopp, un tio neuròticament inestable, com una puta llum, que deu xutar-ho tot quan perdeu, inclús quan guanyeu, si no guanyeu com li agrada a ell, i coses així. Un Guardiola, que és un altre tarat de la història, vull dir, un tio que deu fotre molta por, perquè ja el veieu l'altre dia que s'esgarrapava la cara sol. Això denota que no estàs estable al cap, no? Llavors, aquí teníem el problema aquest. A part de que els jugadors, a part de que se'l passaven com si fos un capullo, no veia l'esforç, les ganes de voler fer un club gran. Aquest club hauria de ser el més gros, que li està passant a un jugador de futbol i hauria d'estar tocant el cel. I per mi, veure penya que s'aprofita per una desestabilitat de dintre del club, per tot arreu, des de la directiva fins al tio que neteja el lavabo, s'ho passen per la punta del nabo, i això faci respecte, que qualsevol capullo d'aquests del país d'on sigui vingui aquí i digui vinc a jugar al Barça, més em val fer-ho bé des del minut 1, perquè si no xuparé banqueta i faré el ridícul. I això és el que més o menys han de tenir clar els jugadors, que no tot és culpa de l'entrenador, vinc a dir això. Llavors, la diferència amb aquest any per mi és, per mi estic seguríssim, i la gent dirà que és que tirem els fores de joc, que si ha canviat el mode de joc, perfecte, sabem
posar mitges puntes, a jugar amb diferents estils de joc, perquè amb Xavi era incapaç de posar un mitja punta, i amb els entrenadors que tenim abans també. Jo amb això no tenia canal ni res, però jo em cagava en totes les putes d'oros en el moment de que posaven a Coutinho a l'interior o Griezmann a l'interior, intentant-lo posar a l'extrem. Hòstia, saps? Has de saber com juga cada un jugador. Segurament ens hagués anat molt millor. No dic que aquests jugadors no vinguessin aquí a rascar-se la polla com fan tots, i ho van fer, però que eren jugadors que havien de jugar a la seva posició, i en aquest sentit ara mateix crec que Hansi Flick amb això sempre sabrà actuar bé, sabrà buscar la formació i tot depenent del que té. Llavors a veure, que no em perdi, perquè clar, sense punts ni hòsties és molt fàcil perdre's. Xavi no tenia autoritat, punto. Menys s'envien vídeos filtrats que foten vergonya, es veia. Llavors, amb això hem guanyat moltíssim. Hansi Flick és un tio que sap a lo que ve, té molta experiència, Xavi no tenia experiència, també, potser al futur entrena un altre equip, suposo que es pren un any sabàtic o qualsevol cosa, i després ja amb dos collons, espero que tingui, anirà a un altre equip, començant des d'un altre punt més humil, i potser serà un gran entrenador. Però Hansi Flick ja ve contrastat, ens va fotre el 2-8 amb el Bayern de Múnich, va fer un equip totalment arrasador, que és el que més o menys ja ha començat a fer a l'arribada del Barça, i llavors a partir d'aquí ja tenim un tio contrastat, que és el que no teníem fa temps, a les millors lligues d'èxit. És un tio alemany. Alemanya significa tot rodadet, engranatges i molta poca història. És un tio estricte, perquè se'l veu estricte. A Koundé li ha fotut ja unes quantes bronques per arribar tard. Llavors, amb això jo crec que va començar, va agafar un equip que estava expectant a veure a qui arribava, van veure un tio sèrio, un tio que els va donar una fórmula que funciona. Ells venien de fer una mica el ridícul a tot arreu, a Europa sobretot, cada any, gent nova, com Casador, com Bernal, vull dir, també era una barreja entre tot que va fer que aquesta gent s'ho creiés, es creiés el projecte, seguissin a ciegues i comencessin a jugar per ells mateixos, per també tenir un plus de dir som el Barça i som els del Barça i aquí guanyarem. Tots feliços, tots contents, comença la Lliga. Per la pretemporada ja comencem apuntant a que farem bones coses. Tema Bernal, se'ns lesiona, aquí desastrisme, tothom a la merda, Bernal, com si Bernal hagués sigut Rodríguez. Ens desapareix Casador, canviem la forma de jugar, passa lo de Nico, ve Olmo, que Olmo ningú el volia, s'ha de dir, ningú el volia, tothom dubtava, perquè teníem el tema Nico Williams, havíem vist l'Eurocopa, havíem vist la mini Nico ballant i tots ens feia molta il·lusió que fessin això en el Barça. La directiva va dir que tu puta madre, van intentar fer 4 fums i 4 històries, la de sempre, i al final vam acabar tenint Olmo, tots amb cares tristes fins que va començar a jugar i vam dir, hòstia puta, aquest tio és una bèstia. Ja ho sabíem més o menys, o sigui, jo sempre parlo del tema del context, de lo que és un jugador, sobretot, Dani Olmo no és un palurdo, que ho sapigueu. Dani Olmo jugava al Leipzig, que pot ser que et quedis amb no és el millor d'Alemanya, tampoc és el pitjor, és un equip que podria ser un Atlético de Madrid, per entendre'ns, de la Lliga. Què era Olmo en el Leipzig? Era un tio que potser no ha sigut el més destacat i que en el Bayern de Múnich el mateix temporada següent l'agafés i tal, però tampoc ha sigut un tio que l'hagin sentat en la puta vida i era un punt referent del Leipzig durant anys. Llavors, un tio així el portes a un context amb gent màgica com Pedri, com Lewandowski quan està bé, Lamine, doncs llavors et funciona perfecte, es multipliquen, s'ajuden, saps? I això és el que passa a Olmo, i això és el que hem de començar a aprendre d'això. Ara, també diré, per tema d'Olmo, si hagués començat com està jugant ara, ens haguéssim disparat per tot arreu a dintre de la Junta. Llavors, això va ser una mica al principi de temporada. Què vull dir amb això? Ningú sabíem res, ningú sabíem com actuaria, com si Hansi Flick seria un entrenador que seria el canvi, perquè tampoc tothom tenia molt clar si el tema, jo sí ho tenia clar, però hi ha molta gent que dubtava de si el tema era una cosa d'entrenador, de jugadors, és una barreja entre tots, està clar, però jo crec que el tema d'entrenador feia moltíssim i es va notar. Jo el que penso
és que ara els jugadors han agafat potser una mica de confiança i Hansi Flick és un tio que se'l veu segurament, m'ho estic inventant perquè no el conec, però és més o menys llegeixo per lo que veig i per més o menys se'm dona una mica bé. Crec que és un tio que és estricte, és molt bueno, és un tio que molt guanyador, però també crec que potser haurà pecat en el passat de ser massa estricte i massa cabron, potser, i ara es vol guanyar una mica un vestuari jove, amb bones també actituds, paraules, intentant ser bo. Llavors, crec que això és el que ha passat, que potser els jugadors han entès una mica malament l'actitud de Hansi Flick i ara potser a aquestes altures de la Lliga i més amb els partits d'expulsió potser no ha pogut donar tant el seu missatge en els moments claus, que els jugadors que et dic que són curtets i en els moments claus pot ser una mitja part o un final de partit ben calentet que sàpiguen el que han fet malament. Llavors potser això és el que ha fet que hi hagi una baixada de ritme aquesta última part. Si fos el cas, el que estic tranquil és que Hansi Flick també estic segur que agafarà i ho corregirà. Agafarà i es posarà a cridar com un autèntic tarat i a la que pugui es posarà tiesos com ciris pasquals. Llavors, amb això crec que intento estar tranquil, m'agafo aquest pal, perquè si no serà qüestió de que va ser una pàjara en sentit bo, de que els jugadors es van començar a posar a tope i a les piles i després els ha oblidat, però clar, si ho penseu bé, físicament, tot com vulguis, mentalment, això és impossible, o sigui, a tu no et pot passar, tu no et posaràs demà a jugar a tennis, no? Potser, sent una persona que ha jugat una miqueta o que en saps una miqueta i vas allà, presentes i dius, bueno, faré el que pugui, i de cop i volta no et passarà que comencis a rebentar tot el club de tennis, a tots, i de cop i volta arriba al mes de desembre i et comencen a pallissar tots com si no n'haguessis sabut. O sigui, tot això és molt complicat que et passi. Potser et passa per un traumatisme o et pot passar per, jo què sé, però així per distracció seria menys la diferència, seria menys. Evidentment pots tenir millors resultats per tema mental o perquè potser estàs millor físicament d'un mes a un altre, però és que no pot ser tan ràpid el canvi. D'un any a un altre, sí, però d'un mes a un altre no pots canviar tan ràpid. Llavors és un tema actitudinal, suposo, dels jugadors. És la manera més ràpida. O sigui, jo el que intento pensar és com una persona humana pot deteriorar-se tan ràpid. Ha de ser actitudinal. Jo la manera més ràpida de cagar-la és quan jo procrastino, com en el canal. Què puc fer-ho? Puc fer molt malament. Us pot no agradar un vídeo, però si segueixo fent vídeos, com a mínim estarà vist. Si no faig vídeos, pues ràpidament baixarà el canal a la merda. Llavors és la manera més ràpida de poder baixar una setmana o un mes, saps? Llavors l'única manera m'explico que uns jugadors puguin estar en la cresta de la ola i de cop i volta estar a lo més a baix d'un pou de la merda en qüestió de dies. Llavors és tema, estic seguríssim, actitudinal. Llavors crec que Hansi Flick s'ha de posar la màscara de Hansi Flick antigua i posar-los rectes i deixar-los tiesos i fotre'ls la bronca que mai els hi ha caigut, i a sobre encara que hi ha molts que siguin joves. A Baldi l'han de tancar tot el Nadal a unes catacumbes. I llavors se'ls hi passarà la tonteria quan surti així tot desnutrit i dirà, sí, quiero jugar, quiero mi Porsche, pues curra-te'l, collons ja. I deixa tirar cap endintre, entén el futbol, para ja de jugar com una cabra montesa. Si tens el nivell, pensa, estudia, que els hi falta sentar-se a estudiar, a cops de regla al cul, i punto. Llavors, bueno, per seguir una mica la línia, perquè ràpidament em desvio, la temporada del Barça ha sigut una mica això, actitudinalment jo crec que els jugadors han tirat a la seva, han dit volem demostrar que som el Barça, i s'han cregut molt al projecte. Llavors hem començat rebentant a absolutament tothom, als equips grossos, al Bayern, a coses que no estaven, vamos, que al principi de temporada et diuen guanyarem el Bayern, li fotem 4 al Bayern i diuen 4 al Madrid, vinga, amb Mbappé i tots, no? Amb els suplents, vinga, va, pues sí, pues ho hem fet, o sigui, ha sigut una més pallisses, no ha sigut allò que un gol a l'últim minut, vam tenir xiripa, us va marcar un gol en por, no, pallisses. Llavors aquí ve que l'entrenador és quan ha de posar les piles a la gent i la directiva els ha de posar por als jugadors. Tu estàs en venda, tu hem parlat amb aquest, i si no t'agrada bé, si no, i tu no et renovarem, i tu és en cuidado perquè mira, hem fet un contracte amb no sé qui, que el Barça ens recuperem ràpid i potser et rescindim el contracte, et quedes al carrer,
per fill de puta. I jo no entenc com, perquè jo si vaig a un treball i ho faig malament, quasi a propòsit, és precedent expulsar-me. Pues a veure si ens estarem perdent d'aquí tant parlar de futbol i de contractes milionaris i potser tenim aquí el truc que és la teva causa és que t'estàs tocant els collons i això no forma part del contracte i et puc fotre al carrer. És que hauria de poder ser, home. A Frenkie de Jong hauria d'expulsar de l'equip, perquè el que va fer és recollir flors. El pavo, a Frenkie de Jong li pots penjar una Nikon aquí al coll i està per allà, és l'espectador millor. Tothom està allà pagant una graderia, tothom està allà, la gent que paga el palco, no sé què. Pues ell no, ell li paguen 36 milions en tot l'any i ja et dic, podré anar allà tranquil·lament amb la parella i els fills per allà al camp i és com anar mirant, mira, això és un contraatac, fill meu, això és un contraatac del Barça, tenim un porter que gol, oi, quina llàstima, fill meu. Bueno, ara tranquil, que a veure, potser Pedri fa un passe en el nostre, el Lewandowski, el dels dinars, sí, el coneixes i marcarà, fill meu, venga, Vertrugen, vés a cagar, escarós, en fi. Per on anàvem? Bueno, és que és igual, el vídeo és així, és així perquè al final la temporada també és així, hem començat bé. Bueno, llavors, per on anàvem? Després de tot això, després de viure grans victòries i tot això, doncs l'única explicació que tinc és que els jugadors s'han vingut de divos una mica, han pensat que, bueno, perquè mira com corren també contra l'Atlético, no tinc res a queixar-me de la intensitat ni de com vam jugar. És com es juga un partit de futbol contra un equip bo. I per això deia que el resultat 1-1 em semblava una repartida d'hòsties entre un equip que està a tope i un equip que en principi nosaltres som millors. 1-1, cap a casa tots tranquils i passem els Nadals tranquils. No havíem d'anar pujant jugadors com si fos l'últim minut de la final de la Champions, tio. Però bueno, és que em venen... Però bueno, en principi no ens esperàvem res d'això i després els jugadors han vingut anant de divos, els partits grans encara demostren una miqueta, posen una miqueta la pell, però després els partits petits s'estan venint de cracs, s'estan venint de divos, perquè collons hem de córrer contra les Palmes, perquè collons ens hem de preocupar perquè la Real Sociedad és un equip potencialment pitjor, encara que estiguin sempre en posicions d'Europa o com patint per ella, i bueno, i el Mallorca està bastant bé, llavors ens hem guanyat, llavors ens relaxem, llavors la Palma ens pillen, ens pillen, ens van pillant equips petits en els quals ens havien fet uns regals de Nadal preciosos al Madrid. L'Atlètic venia de baix perquè estaven en la merda i ja han anat guanyant, ja no els vam veure venir, però el Madrid ens van regalar tots els regals de Nadal perquè ens anéssim aquest Nadal a comprar uns torrons més cars perquè dir, mira, me la pela tot, vinga, això de superar la paleta cara també. I encara amb la bona aura ens tocaria els sorteig de Nadal a tots els culers. Però no serà això, tots els regals que ens ha fet el Madrid els hem tornat, ha sigut un Nadal preciós i ara estem la lliga apretadíssima, no és per perdre, però si el Barça segueix amb actituds així contra equips petits, no penseu que tenim prou plantilla com per fer això. Si tinguéssim una plantilla com el Madrid, sí, pot caminar bastant, perquè camina un i surt l'altre. Vale? L'Atlético també està amb aquesta. Mireu la plantilla de l'Atlético. Si sabeu una miqueta de futbol veureu que la plantilla de l'Atlético no té res que envejar a la plantilla del Barça. Res, potser en defensa. I en el tema del porter. Ai, no, el tema del porter. Bé, és igual. No té res a envejar. Al revés, no em referia. O sigui, la defensa del Barça és millor. Però el porter no, porter Oblak, joder, canviaria ara mateix caminant descalç o de genolls com si fos penitència a buscar l'Oblak, el portaria així a coll i es deixaria el paquet de l'Iñaki Peña i si voleu de regal el Chesney, em posaria l'Oblak i després de suplent a l'Estralaga o algun d'aquests, ja veuries. Però bueno, en fi, aquest és el meu resum de la temporada, un resum estrany, però bueno, més o menys he escopit una miqueta el que sentia. Ja parlant del tema de Xavi, que mai l'he pogut parlar perquè vaig començar el canal així a mitja temporada, quasi, bueno, a mitja no, a principis, però no vaig començar-la. Llavors, més o menys aquesta és la meva idea de que ha sigut el Barça i per què aquest bajón. La meva idea. Vull dir, hi haurà gent que dirà que ens han pillat el truco, hi haurà gent que diu que Hansi Flick ja no se'l creuen, jo el que penso és que ells han vingut de divos, que no tenim plantilla suficient, que al mercat de gener es poden posar les piles i començar a assustar 4 jugadors i inclús si hi ha alguna manera de fer canvis del que sigui, buscar bandes dretes, buscar un lateral a l'esquerra amb una mica de garanties més que Valde, que se li va la olla un dia és molt bo, un dia és una merda, buscar un tio que tingui 30 i pico d'anys, una antigua, aquests així que diguis, bueno, ja era molt bo però ja no tant, jo què sé, alguna persona que pugui cobrir a una mica la min quan ens falti, que sigui una mica extrem pur.
és molt difícil trobar una persona... Els extrems són cars i són joves, és el que hi ha, perquè és una posició molt explosiva i costa molt. Jo que sé, rebuscar la cantera, fer el que sigui, però l'Amin no pot estar tan condicionat a ser un jugador que jugui tots els partits i cada cop que el canvien passen coses dolentes pel Barça. I bueno, i ja està, no explicaré més. Potser faré un altre vídeo, per això no vull parlar tampoc molt de fitxatges, perquè faré un vídeo pensant jo, no tot és queixar-se, sinó les solucions. Vull veure que sigui una mica viables, no diré fitxem aquest, fitxem l'altre i no es pugui perquè seria ridícul, però bueno, com a mínim jo sé quines posicions del Barça haurien de ser reforçades. Després, com que tampoc sabem el moment de l'economia, perquè sempre ens diuen que estan malament, després ens diuen que Haaland, després no sé què, llavors jo no sé si es pot fitxar, si no es pot fitxar, si ens hem de posar el cul o no, però com a mínim la meva sensació de gent que no ens va bé i gent que ens podria anar millor. I bueno, al Nadal segur que no faré res més. Si faig aquest vídeo serà abans de fi d'any i seria com per després el fi d'any, però ara ja sí que desitjo a tothom que em vegi unes meravelloses festes amb família, amics o la parella o sols o com collons us ho passeu millor, però que us ho passeu bé perquè mira, són èpoques de passar-s'ho bé. I si us ho passeu malament, pues jo què sé, intenteu-vos-ho passar bé d'una altra manera, encara que, no sé, busqueu-vos la vida, home. Jo també, aquí nada, no són fàcil per ningú, però sempre hi ha una miqueta de màgia, aprofiteu-la. Ara, un petó gran a tothom, molt amor.